Com ha anat? Doncs com ahir. Vaig a dutxar-me i a ficar-me al llit. I la reserva? No la pots canviar de dia, perquè és que de veritat que avui no puc. No tinc ganes, seria llançar els diners. A ti. Portes un mes anant a dormir a les 10. Bueno, necessito descansar i ja em passarà. Què se t'ha de passar? El Sergi. El noi amb qui t'estaves veient? Sí, el meu. És que ho hem deixat. En quin sentit? En el sentit de deixar-ho. Álvaro, amb qui vols que sigui? I per què no m'has dit abans? Bueno, perquè pensava que no volies tenir detalls del que feia i què no feia amb ell. No vull saber certs detalls, però sí que vull saber com t'afecta. Doncs em fot. M'agradava molt. Però ja està, s'ha acabat. Què vols dir? Que ja està, que no t'has de preocupar, que ja ho hem tallat tot. No, em preocupo perquè sembla que m'estiguis dient... M'he enamorat. Què collons, Natàlia? Ja s'ha acabat, ho hem frenat tot. Ja està. Sí, ja. Què més vols de mi? T'ho estic dient. No, doncs que ho havies d'haver deixat molt abans. Doncs no he pogut. Ho he intentat i no he pogut. No sóc un puto robot. Com jo. No volia dir això. Només que crec que les nostres condicions no estan funcionant. Potser el que no està funcionant és la nostra relació. O sigui, aquest és el panorama. Ha de ser com tu diguis o res. Això ho hem decidit entre els dos. Bueno, i no puc canviar d'opinió. Me lo porto. Però, Álvaro, quin sentit té liar-se amb més gent sense esperar que passi res més que un rotllo? És que no té sentit. Doncs jo no tinc cap problema. I què, anem consumint gent, així a la babalà? Sóc capaç de separar el que és casual de la meva relació principal. Doncs fins ara has tingut sort. No, és que tinc molt clar el que sento per tu. Ja veig que estic sol en això. I no t'has pogut plantejar tenir una relació poliamorosa. Al Sergi li sembla bé. M'és igual el que li sembli al Sergi. Que el compromís el tens amb mi. Però podríem fer-ho compatible. Podríem mirar de fer-ho. Parla per tu. Álvaro, hi ha moltes formes d'estimar-nos. I podríem fer-ho, sisplau, pensa tu. Per mi només hi ha una per continuar junts. Tu diràs. Em vaig a dormir. I'm too fast.